il·lusió i els alumnes tenien ganes d'aprendre. També hi va haver canvis a nivell familiar. Els pares de la Matilde van donar a la Matilde en adopció perquè no se'n volien fer càrrec. Però bueno, això ja és una... És una altra història, això. No vaig saber. Digue més. I sabeu qui la va adoptar? Sí, la senyoreta Fori. Però això ja és una altra història. Tenim ganes de més? Sí! No us escolto. Sí! Doncs ara es farem l'última. Ei, moltes gràcies! Ho heu fet superbé! Va, la de la Mònica, que està aquí dalt. Alba, ets molt bona professora, més que la Mònica. T'estimem molt, la millor profe. Com ha fet